Senyora consellera, fa un any vam debatre i aprovar la PNL IRPH, un índex abusiu i opac, en la qual es van aprovar un seguit de mesures de protecció, informació i assessorament per als afectats per aquesta clàusula abusiva. I ens agradaria saber quines accions de les demanades ha duit a terme la Direcció General de Consum. Gràcies. La Direcció General de Consum va organitzar un dispositiu especial per atendre els consumidors afectats per les clàusules terra. El dispositiu consisteix, en primera instància, atendre aquestes persones afectades pels serveis d'informació de la Direcció General de Consum i se'ls dona la següent informació. La conveniència de contactar amb el Col·legi d'Advocats de les Illes Balears perquè un advocat pugui detectar si hi existeixen aquestes clàusules abusives. Una vegada detectades, denunciar a l'entitat bancària o financera davant la Direcció General de Consum. I les persones afectades per l'índex de referència del préstec hipotecari tenen la possibilitat de comparar els interessos totals que han pagat amb aquest índex i el que haguessin pagat amb l'Euribor. Dir-li que la Direcció General de Consum en data 24 de novembre d'enguany ha rebut un total de 272 reclamacions i denúncies del sector de la banca.